Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia, benvinguts a tots i a totes a un nou programa de Retuit Ràdio. En aquesta sessió del divendres comptem amb diferents col·laboradors i centres educatius de la nostra localitat. De primer ens trobem amb l'Institut La Salle, continuem amb el Col·legi Mestre Francesc Català, amb el Centre Integrat de Formació Professional de Benicarló i per a finalitzar amb el Conservatori Professional Mestre Feliu. Bon dia, Benicarló. Soc Lola Galludo Arnau i així està connectada la meva companya Elena Gilabert Rodríguez. Hola, som dues alumnes de La Salle de primer d'ESO de primer C. Anem a contar-vos la nostra història del confinament dels lasalians de Benicarló. Fa 3 mesos, els alumnes de La Salle ja pensaven que alguna cosa anava a passar. L'últim dia de classes presencials ens van explicar que ens anaven a confinar i no sortiríem de casa. Eixe mateix dia ens van donar consells i prohibicions de cara al confinament. En principi ens van dir que només eren 15 dies, però després es va anar allargant i allargant. Alguns estaven assustats i altres molt contents perquè no tindrien que anar a l'escola. Nosaltres, per la nostra part, estaven una mica tristes perquè no ens veurien en un temps. Ens van començar a donar instruccions de com veure la feina que ens anirien manant. Sí, així és. A l'hora de la sortida ens vam despedir i ens vam donar la direcció de correu electrònic per a poder estar en contacte. Els primers dies de confinament jo ja estava pensant en un munt de coses per a fer, en muntar-me un horari, en passar temps en la família. El meu entrenador de bàsquet, Byron, els primers dies també estava preparant exercicis per a fer a casa. No volia perdre la rutina. En el meu cas va ser tot molt tranquil, és a dir, jo feia vida normal com si no res, però després d'uns quants dies es va començar a notar el canvi. El no poder sortir de casa cada vegada era més frustrant i el no poder veure als meus amics encara més. Com tot el món em vaig tindre que acostumbrar i la veritat és que el confinament m'està ajudant a descobrir unes facetes meues que no coneixia. Si parlem dels estudis, crec que no estem avançant tant com si estiguérem a l'escola, veritat? Jo crec el mateix, però almenys ens dona temps de repassar el que hem donat anteriorment. Sí, i a més, tots estem aprenent a la força a utilitzar les noves tecnologies. Sí, ara tots pareixem informàtics. Com que tenim tant de temps, ara podem pensar en tranquil·litat en el futur. Tu com t'imagines La Salle si el coronavirus segueix afectant quan tornéssim? La veritat és que jo me la imagino molt més neta de cara a utilitzar productes hidroalcohòlics en classes, banys, vestuaris i a la cafeteria. També m'imagino els grups de classes reduïts, és a dir, estaríem asseguts en parelles i de parella en parella hi hauria cert distanciament. Això seria una situació estranya, però de moment no tornem a classe i vivim en aquesta situació. Jo com a experiència personal d'aquest confinament que vivim gran part del món puc dir coses bones i ruïnes. Com a bona és que passo més temps en la família, te dona temps de pensar en coses que per la rutina no et paraves a pensar. També hi ha coses que són perjudicials, com a nivell personal les meves germanes l'any que ve s'anaven de beca i per la situació s'ha cancel·lat. Era una oportunitat que s'ha perdut, però seguim endavant. Això ens afecta a tots d'una manera o altra, vulguem o no, perquè és una situació una mica surrealista, ja que estem vivint una pandèmia mundial i això ningú se ho esperava. La gent s'ha tornat més solidària, ja que per a superar aquesta pandèmia hem de col·laborar tots. Des d'ací els donem gràcies a bombers, policies,
cossos de sanitat, botiquers, escombriaires, informatius, pares i mares. Hi ha una llarga llista de persones que col·laboren. Sí, moltes gràcies a tots vosaltres, que feu que estem molt més segurs. Ara toca acomiadar-nos. Moltes gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat. Una abraçada virtual a tots i recorda, renta't les mans i sigues responsable, que junts podrem. Adeu! Hola, xiques i xiquetes! Soc Sara i avui els meus companys de tercer, Valeria, Elisabeta, José, Isinaima i Bequat, Jacint, Erika, Vanessa i Sex del Col·legi Mestre Francesc Català vos van a entretindre en uns embarbussaments, unes endevinalles i uns acudits. T'atreves a dir algun dels embarbussaments? Diu uns acudits i endevina endevinalla! Anem a riure un poquet en estos acudits tan divertits. Un xiquet li pregunta a la seva mare: «Mare, quina és la data del meu naixement?» I li respon la mare: «El 29 de juliol, ala, el mateix dia que el meu aniversari». Què li diu un gabinet a una gelatina? «No tremoles, covarda!» Mamà, en el col·legi em diuen que tinc la boca molt gran. No li facis cas i porta'm la pala per donar-te de dinar. Li diu una mare al fill: «Nen, no mengis més dolços, que rebentaràs». I el nen li contesta: «Va, calla, dóna'm un altre i aparta't». Entra un nou professor a la classe i es presenta. «Hola, bon dia, el meu nom és Llarg». Salta un alumne. «No importa, tenim temps». Vaig a contar dos chistes, uno en valencià y uno en castellà. La policía para a una persona y le dice: ¿Dónde vives? Y el señor contesta: con mis padres. ¿Dónde viven tus padres? Conmigo. ¿Dónde viven ustedes? Juntos. ¿Dónde está tu casa? Junto a la casa de mis vecinos. ¿Y dónde viven tus vecinos? Si se lo digo no me va a creer. Pues dime, al lado de mi casa. I ara el de València. Què li diu una flor a una altra flor? Avui ens han deixat plantades. Això van dos olives pel carrer i una es cau i l'altra li pregunta: «Estàs bé?» «Crec que m'he trencat un os». «Calla, però si és d'anxova». Mestra, vull saber què vol dir el luany en anglès. Per què? Perquè vull saber-ho. Un xiquet li pregunta a la seva mare: «Mare, quina és la data del meu naixement?» I li respon la mare: «El 29 de juliol, ala, el mateix dia que és el meu aniversari». T'atrevisses a dir estos embarbussaments? Vinga! Una boteta tota redoneta de vi, té, té, tap, té. Té, tap i tapó, té. Una boteta tota redoneta de vi, té, tap, té. Té, tap i tapó, té. En Pinxo va dir a en Panxo: «Vols que te punxe amb un punxo?» I en Panxo va dir a en Pinxo: «Punxa'm, però a la panxa no». En cap, no cap el que cap en aquest cap. En cap, no cap el que cap en aquest cap. Endevina ja. Endivinalla, quin animal és? Tinc molta tinta i també tinc braços. No puc escriure i al fons del mar m'amago. Sense dir res a ningú, el meu nom és d'espant. Tant si sóc verd com madur, tinc un gustet molt picant. Què és? És famós per la memòria, de pell dura i olfacte fi, i té el nas més gros que el món s'hagi vist. Encara que no sóc trompeta, jo sono igual que si ho fos. I no sóc cap escopeta encara que tinc dos canons. Què sóc? El nas. És un animal. Té forma de girassol i és carnívor. Què és?
Soc tota morenor, dolça com les confitures, i em veuràs moltes vegades per nas de les criatures. Què és? Quin és l'animal tibat que porta una serra al cap? El gall. Moltes gràcies a tots i totes per estar amb nosaltres i per participar. Esperem que vos hagi agradat. Adeu! Salutacions a totes les persones que ens esteu escoltant. Des del Centre Integrat Públic FP Benicarló volem compartir-vos algunes reflexions i alguns consells per a que durant aquesta desescalada marquem la diferència. A aquestes altures de la pandèmia podem assegurar que el Covid-19 és una malaltia transmesa dels animals als humans, és a dir, una zoonosi. L'aparició d'aquest tipus de malalties està directament relacionada amb dues pràctiques humanes, el comerç il·legal d'animals silvestres i la destrucció dels ecosistemes naturals. Ambdues situacions posen en contacte als humans amb dites espècies i afavoreixen la transmissió dels microbis que allotgen. Bactèries i virus als que el nostre sistema immunitari s'enfronta per primera vegada i dels que d'entrada desconeixem els mecanismes de propagació i el seu comportament dins del nostre cos. El món globalitzat en què vivim i la hipermobilitat humana afavoreixen a més la ràpida expansió d'aquestes noves malalties. D'altra banda, l'augment de la temperatura global provocada per la constant emissió de gasos d'efecte hivernacle pot afavorir també a que les malalties infeccioses es propaguen per nous territoris, especialment aquelles transmeses per vectors com els mosquits. Aquest vincle entre les accions humanes i les malalties emergents ens ajuda a comprendre que protegir la salut humana implica protegir la biodiversitat dels ecosistemes. Si passem per alt aquestes cures, el coronavirus no serà l'última pandèmia que patisquen les nostres generacions. La situació actual ens remarca de nou la necessitat d'un canvi dràstic, una baixada de revolucions i una vida més conscient amb la nostra llar, la natura. Durant els dies de confinament hem pogut observar com el cessament de les activitats industrials basades en el petroli i el carbó i la desacceleració de la mobilitat de les persones, sobretot el trànsit aeri, ha permès una baixada dels nivells de diòxid de carboni. Hem pogut gaudir també d'imatges espectaculars als canals de Venècia, que estaven nets, i l'aparició de fauna salvatge als carrers dels nostres pobles i ciutats. Ens ha quedat clar que quan ens fem al costat, el medi ambient avança un pas. Però aquesta situació és molt excepcional, derivada d'una crisi sanitària sense precedents. Aquestes mesures no són realistes i no es poden mantenir al llarg del temps, ja que suposen la restricció de llibertats fonamentals i el ressentiment de l'economia de les persones més vulnerables. És important, per tant, reorganitzar el tipus d'economia al mateix temps que reduïm la incidència humana sobre el medi ambient. Només així podrem eixir del pas sense que les estrictes mesures que cal prendre afecten dràsticament les nostres vides. En aquests moments, les economies més resilients són aquelles que potencien els productes locals i de proximitat, ja que depenen més del comerç globalitzat. Aquest fet és essencial si parlem de l'actual sistema alimentari, ja que ser autònoms amb la nostra alimentació és exercir l'anhelada sobirania alimentària. La gestió de l'alimentació durant la pandèmia ha posat de manifest la fragilitat del sistema alimentari espanyol, el que s'ha trobat amb la impossibilitat de frenar la compra externa per la gran dependència alimentària que patim, tot i tindre el poder territorial d'autoabastir-nos.
Què fem davant d'aquesta situació? Esperar temps millors? Esperar que els nostres governs aposten per polítiques sostenibles? Continuar fent llarga la cua del supermercat? Ja no podem esperar més. La conformitat ens contamina i ens empobreix. Com a consumidors i consumidores tenim una gran responsabilitat i un gran poder. Així que quan sortim a comprar, triem una alimentació saludable, sostenible i local. Triem productes de proximitat. Tenim una comarca ben rica en productes agroramaders de qualitat suprema. Cada cop que triem comprar un producte de proximitat, fet per les nostres veïnes, estem invertint en el futur del nostre poble. Triem, doncs, productes ecològics, perquè sabem que l'agroindústria, en especial la ramaderia intensiva, és de les més contaminants cap al medi ambient i sovint posa en joc la nostra salut. En canvi, l'agroecologia cuida el nostre entorn, està lliure de químics, es preocupa pel benestar animal i, a més, nodreix la terra dels nostres horts, al mateix temps que conrea els nostres aliments. Triem el petit comerç, perquè és més proper, perquè arrela la població al territori, perquè ajuda a crear i mantenir llocs de treball, perquè aposta per la producció local, en fi, perquè fa barri. Triem ser part activa d'aquesta revolució postpandèmica. Exercim el nostre poder. En definitiva, pensem global i actuem local. Ara comptem amb una peça interpretada per Andreu Llopis, del Conservatori Professional Mestre Feliu, anomenada Jewish Folk Songs. Esperem que us agrade molt.
Doncs després d'aquesta participació per part del Conservatori Professional Mestre Feliu, ens agradaria dir que la sintonia tant a l'inici com al final està no només composta sinó també interpretada per el Conservatori. Moltíssimes gràcies pel vostre treball, no només avui sinó tots els dies i també per la vostra dedicació. Gràcies. I bé, així donem per finalitzat l'últim programa de la setmana. Moltíssimes gràcies als participants, moltíssimes gràcies als que escolten, que també formen part del nostre petit projecte de la ràdio de l'escola, Retuit Ràdio de Benicarló. Moltes gràcies, ens veiem la pròxima setmana. Adeu! Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.